cap sobirania real sobre la que vestir la independència i la república, amb els seus serveis bàsics i recursos estratègics convertits en mercaderia en mans de les empreses, precisament les que el 4 d'octubre del 17 varen canviar de seu seguint les indicacions de Felip VI. Una privatització que sabem que provoca una menor qualitat i un menor abast dels serveis públics i la precarització dels seus treballadors i treballadores amb especials efectes negatius sobre les dones. President, està vostè d'acord en que el Parlament i el Govern de la Generalitat nacionalitzin, municipalitzin, internalitzin o expropiïn els serveis i els recursos bàsics i estratègics del nostre país, començant per l'aigua, continuant per l'electricitat i dintre de l'electricitat començant per les centrals hidroelèctriques, les telecomunicacions, les autopistes, hi ha competència per fer-ho, el gas i les infraestructures estratègiques i continuant, si vol, pels habitatges buits en propietat de la Sareb, els fons voltors i la banca. Per cert, una banca que ha robat 73.000 milions d'euros públics que no pensa tornar, que n'ha guanyat encara més i que ha destruït 90.000 llocs de treball i, en canvi, segueix desnonant. Gràcies.